Ja us explico quan es va canviar la Constitució. No és cert que totes les autonomies a Espanya tinguin el mateix rang. La majoria són de l'article 143, que és una mena de regionalització, diguéssim, com de les diputacions, pràcticament. Hi ha 3 del 151, que és Catalunya i Galícia. I ara us explicaré i Andalusia, però us explicaré per què. I després hi ha el concert econòmic del País Basc i Navarra. Franco, en l'època de Franco, va mantenir el fuero econòmic, el va mantenir a Navarra i a Álava. I durant la transició s'afegeix en aquest concert econòmic, s'afegeix Guipúzcoa i Vizcaya. Per tant, no totes les autonomies són iguals, per tant, hi ha una asimetria de facto, que ja existeix, i us explico el cas andalús, que és molt curiós. Andalusia s'aixeca la llei d'Andalusia. La llei d'Andalusia vol tenir una autonomia a partir de les idees de Blas Infante, que era nacionalista, etc., que van pegar els nacionals el 37, els acords de Sevilla, que hauria de ser el dia d'Andalusia, no el 28 de febrer com ara, però això és un altre tema, per una altra conferència. La gent d'Andalusia s'aixeca i un moviment des de l'any 76 fins al 80, un moviment andalusista on participen els partits d'esquerra, bàsicament, i provoquen un referèndum perquè Andalusia tingui una autonomia del rang que té Catalunya i que té Galícia. I es aconsegueix. I per això es va tenir que canviar la Constitució, perquè el pacte constitucional, aquest pacte de la transició, el pacte del silenci, el pacte que els mateixos policies que t'havien torturat estiguessin encara amb aquests cossos, una transició que fot fora de l'exèrcit als membres de la Unió Militar Democràtica, que eren els únics militars que s'havien enfrontat contra Franco, i no els rehabilita. I es fa un pacte de silenci de l'amnèsia, permet, mitjançant la política, que es fes un referèndum d'Andalusia. Però es fa a Andalusia i no té que votar ningú més. Vota la gent que viu a Andalusia i que està censada a Andalusia. I es guanya aquest referèndum, però es guanya fent una trampa. Perquè el pacte era, es fa aquest referèndum, però cadascuna de les 8 províncies ha d'aconseguir més del 80% de vots a favor del sí, perquè sigui del 151. Almeria puja i no arriba al 50%. I hi ha més del 50% que diuen no, que hauria de ser del 143. I llavors també la política ho arregla. I diuen no, doncs fem tots els vots de tota la comunitat autònoma d'Andalusia i si surt majoria que sí, es fa a l'article 151, exactament el mateix article que Catalunya i que Galícia. Per tant, hi ha un fet històric recent, que demostra que quan els polítics volen, fan canvis dins les mateixes bíblies constitucionals perquè la gent es pugui adaptar als seus desitjos. Perquè la manifestació del 28 de febrer del 1980 representa més d'un... Això va ser el dia del referèndum. Abans va haver una manifestació que, sumat totes les províncies andaluses, donava una mobilització de més d'1 milió de persones. I això es va ser, tothom va ser receptiu d'això. Aquí es mobilitzen 1 milió de persones o més. El 2012, el 11 de setembre, es mobilitzen 1,5 milió. A la Via Catalana, 1.200.000, és igual, el que sigui. Però l'organització de la Via Catalana ha estat exemplar. 30.000 voluntaris treballant, no hi ha cap país que ho faci. I no se'n donen compte d'aquest assumpte. Per tant, per la part política es pot perfectament arreglar, i jo em defineixo clarament a favor del sí imperatriz, perquè ja m'agrada, sí com imperatriz ja va ser prou revolucionària com per... Pasqual Maragall, respecte al segon tripartit que lidera Montilla, José Montilla, també nascut al poble de Córdoba, Pasqual Maragall treu 42 diputats. 42. Montilla en treu 37. Montilla respecte a Maragall, siguent tots dos del PSC, perd 235.000 vots. I on els perd és l'àrea metropolitana. És a dir, les teories del senyor Josep María Sala, que encara surt per la tele, o del cas Vilesa, i de Zaragoza, i de Manuel de Madre, i de Francisco Narváez, i de Cati Carreras, i de Iceta, cuando presentemos l'any 84, quan l'any 98, no me'n recordo bé, l'any 98, quan descabalgan a Raimon Obiols, que descabalgan tot el parc catalanista del PSC, y entre los capitanes, la teoría era, cuando presentemos algún candidato de origen andaluz, los 3 o 4 millones y medio que viven en la área metropolitana lo van a votar.
si no han servido para que después el PSC monte, el PSC manda bajo un pacto, con Esquerra Republicana e Iniciativa, las dos veces. Y a José Montilla lo hace, que es de origen andaluz, lo hace el presidente de la Generalitat, ho fa un partit independentista i un partit d'esquerres feminista i verd, que és el que ha quedat del PSOE. Mai el PSC ha pogut, quan Montilla lidera aquesta operació, que era la gran il·lusió dels capitanes, fracassen respecte a Maragall. Vol dir que la gent a Catalunya, per sort, no vota pels orígens dels líders, voten per ideologia, que és el normal a qualsevol país normal, democràtic, etc. Per tant, fora aquesta estigmatització dels orígens. No és cert tota aquesta història, això ha sigut un gran fracàs i ara, com que aquest home que ells van impulsar com a governador civil de los andaluces en Catalunya, perquè Catalunya representava que era la novena província d'Andalusia, en de fal·làcia, en de mentida, és una cosa de boix. Doncs ara els partits polítics ningú ha connectat amb aquest senyor, no el coneixen. Ja ho deien nosaltres, ja ho veiem a venir. El nostre l'heu inventat vosaltres. I vosaltres com altres andalusos, en altra associació, si aquest senyor finalment és important, nosaltres li demanarem als partits polítics que m'apoyar, li demanarem que doni la cara públicament i potser ens posarem davant de la justícia. Perquè no és aquest senyor, és aquest senyor, sus compinches i els partits polítics que l'han donat. Que han donat suport econòmic i moral. Perquè aquests partits polítics, si vosaltres coneixeu aquí a Vilassar, gent d'aquests partits polítics, els podeu dir que des que existeix la Fèria d'Abril, excepte l'època que es feia a Barberà del Vallès, que era bastant interessant, perquè allà Antonio Robles era un alcalde molt diferent a la resta d'alcaldes on es feia aquesta festa, els partits polítics que